Bona nit, amics i amigues, i moltes gràcies per haver vingut. Havia sentit a parlar molt d'ella, fins i tot havia llegit alguna de les ressenyes de llibres que trau al Levante, però mai no havia parlat personalment. Però la nit del 8 de juny, en acabar la presentació del llibre d'Anna Moner, Les mans de la deixebla, vaig tindre la satisfacció de parlar personalment amb Mercè Climent. La seva mirada, el seu posat, la seva vitalitat i desenvoltura, és evident que aquesta jove escritora alcoiana no ens pot deixar indiferents. I com que a mi no em va deixar gens indiferents, més aviat al contrari, i a més em digué que havia guanyat el 17è Premi de Literatura Eròtica 2010 de la Vall d'Albaida, doncs li vaig oferir presentar el seu llibre ací al Centre Cultural Ovidi Montllor. Era un insult a la intel·ligència i, per què no, també a l'alcoiania, que el llibre hagués estat presentat a tot arreu menys al seu poble. No ho sembla? I és més, fins i tot li vaig dir quin escritor, des de la meva modesta opinió, era la persona idònea per presentar-li el llibre. Només dir-li el nom, en els seus ulls vaig notar una gran alegria. Normal, em direu. A quina escritora no li agrada, o no li fa il·lusió, que li presenti un llibre un professor d'institut? Un d'aquells professors que recordes amb una especial estima, per la seva manera de donar les classes, pel seu compromís, per la seva lúcida dialèctica, perquè es va ajudar a obrir els ulls, a interrogar el present, a escarbar el passat. Trobo que la Mercè aquella nit se'n va anar més contenta que unes pastures. A més de gaudir amb Anna Moner i les seues mans de la deixebla, havia aconseguit que el seu poble li feren una mica de cas. Dir i fet, ara a mi em calia complir la promesa i per això el primer que havia de fer era fer-li la proposta a l'escriptor i professor en qüestió. En principi no era cap problema, però la qüestió era que feia unes setmanes que ja li havia demanat un altre encàrrec. Un altre favor. Què podia passar? Que m'enviara l'ample? Ho havia d'intentar. La Mercè s'ho valia i el seu llibre també. Evidentment, i com no podia ser d'una altra manera, la contestació fou d'allò més favorable. Vicent, em digué, les teues propostes són sempre deshonestes i alhora engrescadores. Conec a Mercè Climent pels seus textos i, sobretot, a través de la memòria de son pare, Joan Climent Fullana, amic i quasi germà meu, amb qui vaig compartir el primer llibre, Arxipiàlago, l'any 1978. Com veieu, no s'hi pot demanar més. La contestació fou d'allò més favorable. A més, afegir, dis-li a Mercè que cap a la tardor em vindrà molt de gust presentar-li el seu llibre, per allò de l'escalforeta i la picardia. Doncs bé, som a la tardor, l'escalforeta ja s'agraeix i Jordi Botella està entre nosaltres per fer-nos gaudir, literalment parlant, amb la seva lúcida i irònica picardia. Evidentment, no cal que us diga gaire coses sobre Jordi Botella, tots el coneixem. Personalment, penso que és un escriptor en majúscules. Jo diria que és un mestre de l'escriptura. Què vull dir? Doncs que, de la mateixa manera que en l'edat mitjana, per arribar a ser mestre d'un ofici, per tindre el teu propi taller artesà, havies de dominar molt bé el teu treball, Jordi Botella, al meu parer, domina molt bé l'ofici d'escriure. I amb això vull dir que igual ens escriu una novel·la com enllesteix un poemari, dissecciona un tema amb un assaig, emociona els infants amb un banc de la cabalgada dels Reis Mags, aconsegueix emocionar a Xavi Castillo glossant el seu treball, etc. O com avui, ja ho veureu, ens deixarà bocabadats amb la seva irònica picardia. I tot això, amics i amigues, no ho podem fer tots, fins i tot alguns que es consideren escriptors. Jordi, moltes gràcies per acceptar les meues deshonestes i alhora engrescadores propostes. Bé, per acabar, tot i que ja ho sé que a mi no em correspon parlar del llibre, deixeu-me, abusant una mica de la vostra amabilitat, que us diga quatre paraules. Jo que m'he llegit el llibre a l'escalforeta de la canícula d'aquest estiu, us diré que Somiant amb Aleixa m'ha agradat molt. Primer, perquè està molt ben escrit, amb un llenguatge acurat, fresc i picant. En segon lloc, perquè m'ha fet recordar
m'ha fet somniar. Quin home o dona no ha somniat tindre una relació sexual amb dues dones alhora? A qui no li s'ha passat pel cap espiar arraulit en un racó a dos homes o a dues dones fent l'amor? Qui no ha somniat o desitjat tindre una aventura amb un amic o amb un antic professor o professora d'institut? Mireu, encara recorde aquella professora de francès, li dèiem la Flores, que ens portava a tots de cap. A primera hora de classe ens disputàvem qui s'asseia en primera fila per poder veure-li les cuixes i les bragues. Allò sí que era un autèntic instint bàsic. I per últim, per què m'ha fet recordar un poema d'Isabel García Claret dins del llibre L'os de la música, que diu, entre altres, podem ben estimar i que ens estimen, i voler carn o peix o vegetals, per emplenar les hores i els estómacs de vides que maten sense saber-ho, i l'os que hi resta en acabar la menja és la barca naufragi de formigues, la carta de l'amor que ens va deixar, que deixarem el cordó umbilical del mal viure, perquè no tot és carn en el llenguatge dels cossos, el pes del temps i cal, la llum que sovint omple la música els dos plats de la balança. Jordi, quan vulguis es pots presentar somiant amb Aleixa, tot i esperant que estigues ben a gust amb l'escalforeta de tots nosaltres. Pues sí, estic prou a gust. Després de la rosca que m'has fet, és molt probable que em vinguin a trencar les teus d'ací poc, perquè està clar que això és inacabable. Però bé, estic encantat perquè són sempre propostes deshonestes, deixant un tipus que sempre proposa coses vàlides i projectes a mig i curt plaç i bueno, sempre estic disposat a participar de seus negocis. En el cas de que avui s'ocupa, pues, clar, tu no sabies, no sabies que la relació que no en ella com a tal, sinó com a filla d'un gran amic, i en la que sí que havíem mantingut correspondència electrònica, no? Físicament sí que havíem coincidit en algun moment, de més xicotets i això, però lògicament no puc dir-te que no a tu, perquè sempre dic que sí, i de fet és perquè la proposta era interessant, i a més quan diu picardia, lasciva, deshonesta, estava fent molt golós, no? I així els lectors és el despertar del coquet i altres coses. Realment, abans de llegir un poc el text que he preparat per a l'ocasió, sí que he de manifestar que per un costat em sent orgullós i bueno, satisfet d'estar així, per un costat perquè tenim una dona en el coll, ja, a part de l'alcoianía, és una autora, d'alguna forma, fins ara, per sort, som molts en aquests moments, és que estem escrivint en català, així en tenim un grapat, Silver, Paco, hi ha molta gent de nivells d'altíssima qualitat, però clar, també falta la part femenina, que sempre és la de Simó, no sé què, tal, i està bé que aplegui una xica més jove i que doni un poc de marxa i que d'alguna forma correspongui a una altra generació, en aquest sentit, bueno, encantat, no?, de participar en tots els tinglaos literaris que s'han de presentar. La segona motivació per la qual estic molt a gust és que lògicament es queda en casa d'alguna forma en el sentit de que bueno, treballant en ella i veient-la a ella, tot això, també estic compartint també els esforços i les il·lusions amb un amic meu que presentava idees, el germà, i sí, d'alguna forma Fullana, que per mi és Fullana, és Joan Climent, aquesta xiqueta serà Climent, no?, però Fullana de Muro, molts d'ací l'han conegut, és un tipus imborrable, en el que a part de l'amistat i de la bona sintonia vam viure junts, en el sentit d'estudiant, i més enllà de viure junts i compartir el mal de cas propis des 18, 17, de l'Institut Pare Vitòria com en València, vam clavar algun fregat. Clar, avui veig el llibre este i dic, hòstia, però sol de l'any 78, no?, que és d'alguna forma el llibre que vam compartir també a quatre mans. Aquest llibre que avui presentem és un llibre curiós perquè no sabem distingir on comença Mompo i on està Climent i qui és qui en cada cosa, que està molt bé. Nosaltres vam fer el mateix en poesia, però eren dos tipus, eren dos maromos jovenets i inexperts en un llibre de poesia en castellà, del qual cada volta que el veig em sent més devenit i dic, hòstia, per què hauré abandonat el castellà?
El que passa que ja en aquella època també escrivíem valencià, però vam, i follant a cara de muro no vull dir res, si parlàvem, escrivíem en català i tal, però vam fer en castellà. Érem ja moderns en aquella època, en castellà, l'any 78. I ara ho veig i en ocasions hem contrastat opinions sobre la, la versió en valencià i hòstia, pues està molt bé, no? Vol dir que el dia d'avui per a mi és un dia que a part de la proposta deshonesta d'aquest amic, pues, estava molt content, molt a gust, que si fos avui, estem encara en la tardor, fa fresqueta i això per alguna forma ajudarà un poc a escalfar l'ambient. Per tant, estic més que devenit com a amic, com a partícip de les qüestions literàries, en aquest cas pues, com a presentador, encara que s'han aixinat molt protocolari, no? Bé, doncs he escrit no massa cosa, tampoc seré massa farragós, després ja parlem perquè l'autora també tenia ganes de debutar així en casa. Bé, comence. Bé, molt abans que arribaren psicoanalistes i surrealistes amb les seues cantarelles fabuloses, el gravat número 43 de la sèrie Caprichos de Goya ens feu saber que el sueño de la razón produce monstruos. Sobre la taula d'un home, al capdavall, el propi autor del gravat, amaga el seu cap assetjat per la presència d'unes criatures que sota un aspecte híbrid, entre rates penades i mussols, aletegen damunt seu. L'abandó del cos delata la impotència davant l'amenaça d'aquells éssers que envaeixen el seu cervell. Els somnis de la raó produeixen monstres. Els somnis de la raó són criatures que habiten l'altra cara de la lluna, presències familiars que la nebulosa onírica emmascara, converses de despús-ahir que avui bramen com un eco dins del túnel de la memòria, resurreccions de la carn, escenes de la infantesa amb veus del present i experiències immediates lustroses per la pols dels segles. Més enllà d'interpretacions cabalístiques, quan en obrir els ulls ens retrobem amb la realitat, en el fons agraïm el paisatge familiar dels llençols i la llum lleganyosa que talla els badalls de la persiana. No perquè fugim dels monstres que fins fa una estona habitaven en nosaltres, sinó per admetre que la nostra vida és un còctel de màgia i vulgaritat, xerrameca i poesia, enginy i perversió. És a dir, com diu el cèlebre conte de Monterroso, al despertar el monstre encara estava allí. La realitat onírica és tan versemblant com la realitat immediata i per tant el monstre forma part de la nostra existència. Per això es fa servir l'adverbi encara que certifica la seva presència ahir, avui i demà. Aleixa, la protagonista de la novel·la de Mercè Climent i Francesc Mompó, conviu amb aquest monstre que la fa viure experiències eròtiques. Els seus somnis, però, no acaben en el seu propi magí, sinó que provoquen la reciprocitat de tots els participants, de manera que Aleixa, en retrobar-se amb ells en la vida quotidiana, creu també haver compartit la mateixa experiència. Aquest do, heretat de la mare i de l'àvia, la fa viure en un estat constant de bipolaritat, i aquest trastorn provocarà en la protagonista una sensació de pànic, ja que arribarà un moment en el que va ser-li ben difícil destriar entre la realitat i el somni, i el que és pitjor, viurà l'angoixa de preveure que aquest somni condiciona la realitat, ja que les fantasies sexuals van estar caracteritzades per la reciprocitat. I així, cada volta que Aleixa es troba amb alguns dels participants en els seus jocs onírics, detectarà la complicitat o el recel, el desig o el xantatge. Tant farà, doncs, que sigui el cap d'estudis del col·legi, les companyes de la botiga on guanya el sobresou o fins i tot els alumnes que reben les seues lliçons, perquè al capdavall qualsevol persona serà susceptible de compartir una experiència amb ella. Aquesta circumstància farà que ens introduïm en un món en el que el mite de Freddy Krueger, aquell assassí que executava les seues víctimes introduint-se en els seus somnis, esdevindrà artefacte sensual en el que les cuchilles del monstre de Helm Street es convertiran en llavis i mans perpetrant un sacrifici darrere de l'altre en l'altar del plaer. El pes específic d'una heroïna marcada per la confusió i el dubte compta com un dels grans mèrits de la novel·la. Front de la linealitat característica de molts personatges del gènere eròtic, Alexia copsa, gràcies a les seues contradiccions, la càrrega humana que la fa vulnerable i alhora versemblant. Els autors faran de la feblesa d'Alexia la seva carnositat i en cadascun dels jocs ella es mostrarà incapaç de reaccionar. A voltes s'abstindrà, però, d'intervindre i, immòbil, a meitat de camí, entre la creença de viure una fantasia i la fascinació de descobrir un plaer que fins aquell moment ignorava, es limitarà a presenciar escenes que l'exciten o fins i tot es mostrarà passiva
quasi bé, diria, inhibida, com si no acabara de creure's que ella forma part d'aquell quadre on els cossos s'alliberen en un frenesí d'ombres i llums. En certa mesura, els somnis reviscolen el seu desig adormit i la converteixen en una reina lúbrica. Cada volta que es desperta d'un dels seus somnis, més enllà del penediment per sentir-se una partícip involuntària o del plaer descobert o del temor a l'encontre amb qualsevol dels protagonistes, a poc se li va revelant una nova dona, una altra Alèxia que ella retenia dormida en un adjucat del cervell. Així, el monstre de què ens parlava Goya esdevé una criatura nascuda per a la delinqüescència. El dinosaure de Monterroso es convertirà en una bacant mentre Freddy Krueger acaba sent una mantis religiosa sota els braços de la qual tots voldrien dormir un somni etern. Mercè Climent i Francesc Mompó, mitjançant una escriptura ben quallada, en la que va ser impossible distingir una veu de l'altra, sacaren a un univers complex en el que els clichés del gènere massa sovint encotillen el llenguatge. Tots dos autors van a mostrar una gran habilitat a l'hora d'ampliar el repertori a què, malauradament, es han acostumat l'erotisme literari, com una espècie de sotacavall i rei mecànic, pim-pam, pim-pam, i previsible. Així no hi ha prou amb jocs malabars, ni amb les pirotècnies que s'han amollat uns films llastrats més que per mitjans econòmics restringits per una imaginació gallinàcia i un repertori fossilitzat a mercè del botox, del tupersex, del làtex i altres paraules acabades en X, que semblen suggerir concupiscència i només són la gran part de les voltes paradisos de cartró pedra. El recurs del somni per part dels nostres autors permet trencar la rigidesa d'aquest univers restringit a la proliferació de músculs, cabells cardats, nyonyeria de seda, brofegada des dalt d'un taló d'agulla i aquí te cojo, aquí te mato. Pur reflex d'un món precipitat per la urgència i la compulsió histèrica, on s'aprèn l'anglès en mil paraules o s'assoleix l'aparença d'un adonis en quatre sessions de gimnàs. La literatura, l'erotisme o la intel·ligència són una altra cosa. Mai en saps prou i per això tornes una i altra volta a carar-te a la fulla de paper, al cos o a la reflexió com l'assassí que sempre acaba per acudir al seu lloc del crim. El temps, així l'escriptura o les fantasies de la protagonista, afavoreixen les condicions d'una gestualitat que només va a la recerca d'un territori, que al igual que la creació artística o tot acte de reflexió, només accepta una única llei que és la llibertat més absoluta. Caldria destacar, a més, l'exaltació d'un llenguatge arrelat en una tradició com la nostra, crescuda sobre els camps lèxics que ens ofereix la flora i la fauna, tractats amb absoluta quotidianitat. Figues, pichones, conviuen amb pardals i moniatos, com una reivindicació del nostre patrimoni natural. Per damunt de tot, però, d'aquesta lexicologia, és important, la lexicologia, per la immediatesa que té i per la proximitat que tenim a aquestes coses. I és important reivindicar aquest tipus de lèxic, en tota la seva dignitat. Diu, bueno, pues, per damunt de tot, però d'aquesta lexicologia que revela el nostre atàvic esperit ecologista, subratlla una paraula genuïna, pixorro, que ve a ser un símbol indescifrable tant de l'aparell masculí com d'una forma d'anar per la vida. Amb el mot pixorro, i el subratlle perquè fora d'ací, per desgràcia, no és massa treballat, però així quan dius pixorro estàs dient moltíssimes coses. Bueno, pues, esta paraula apareix a la novel·la i per tant la reivindique com a utilitzant i tal. Bueno, pues, no se m'ha quedat, però amb el mot pixorro definim allò que penja entre les cames d'una manera descreguda i pròxima i també una conducta entre baloc, balòstia, com em fot, que respon a una metafísica espenjollada en la que haurem de destriar entre estar pixorro, que se respon a una situació provisional, o ser pixorro, que definix aquell que s'encabota una altra volta en el despropòsit. A pesar de la seva ressonància pejorativa, valorem del pixorro una resposta a la sacralització, la contundència o la cursileria en què el sexe és tractat en els llenguatges artístics. En aquesta paraula hi ha una mena d'escepticisme insòlid en un terreny com el del sexe massa procliu als gestos grandiloquents. És l'ambivalència de la paraula allò que permet conjugar el fal·lus amb la irreverència, el desig i la quotidianitat, el plaer i l'escepticisme. Finalment,
Al costat de la reivindicació d'un llenguatge desacralitzat, tenim, gràcies al viatge eròtic de l'Eixa, l'experiència espiritual que li permetrà el coneixement d'ella mateixa a través d'una consciència dormida que només se li revela en els somnis. A partir de l'acceptació d'aquest univers latent dins d'ella, la protagonista entendrà les relacions sexuals d'una forma tan desinhibida com ho és el llenguatge que fa servir el narrador. És com si, desproveïda de la culpabilitat que representa la mala consciència que provoquen les experiències oníriques, l'Eixa assumida que fantasia i realitat poden ser la mateixa cosa. D'alguna manera, l'Eixa reivindica la funció alliberadora de Morfeu, aquell déu grec dels somnis. Més enllà del seu ànim enjugassat en provocar visions en els homes i en les dones mentre dormien, ell, Morfeu, es desplaçava amb unes ales veloces a qualsevol racó del món amb la intenció de contribuir a que els mortals, encara que fora per un sol moment, s'escaparin de les intrigues dels déus sobre les seues vides. Mercè Climent i Francesc Mompó, a través del personatge de l'Eixa, també afavoriran que els lectors trenquen amb les cadenes que la realitat imposa al desig, perquè en la mesura que la imaginació no s'escape del camp clos d'aquest univers gris que ens el bocalla, la fantasia eròtica es rovellarà en la mateixa proporció que la mediocritat i la perversió del poder van rovellant dia a dia la nostra experiència quotidiana. Per a tal fi, confie que Mercè Fullana i Francesc Mompó, com ja han demostrat en aquest llibre, i espere que així ho continuïn en les seues creacions futures, s'entesten en el repte de descobrir-li al lector com han aconseguit en aquesta novel·la un nou món com el que batega la imaginació de la protagonista. I fins i tot, si convé, els encoratge a que s'arrisquen, com Morfeu, a desafiar Zeus, quan aquest el castiga per revelar als homes quin era el seu veritable destí. Un aplaudiment. Sí. M'ha encantat, Jordi. Gràcies. Ostres, que he treballat. Bé, en primer lloc, tocaria dir els agraïments oportuns. Estic molt, molt, molt contenta de presentar així al Centre Ovidi de Montllor, a casa, al Coll, al meu poble. Com dia Vicent, ho he presentat al llarg de tots els països catalans, Barcelona, Berga, fins i tot anarem a Prada, França, per Alacant, i faltava casa. Aleshores, avui estic molt, molt, molt contenta. Vull que agrair molt al Centre Ovidi de Montllor que m'ha donat l'oportunitat de presentar-la. A Vicent Luna per aquella vesprà que coincidirem i m'ho proposar, i com digué, i quan me digué Jordi Botella el podria presentar, jo crec que sí que se m'il·luminaren els ulls, m'emociona molt, precisament per l'amistat que tenia amb mon pare. Jordi Botella el coneixeu tots, professor, narrador, poeta, crític i amic, amic en majúscules sobretot per a mi. També volia agrair-li a l'editorial Bromera que haig de vestir de diumenge aquesta novel·la que farem amb tantíssima il·lusió Francesc Mompó i jo, i com no als assistents, vull dir, a lo millor un dijous de vesprà de fred, el que més avellís és quedar-nos a casa i vos agraïs molt. Sé que ha amenaçat alguns amics que vingueren i fins i tot els ha subornat i servir ja acaba després de la presentació. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Abans de començar a parlar de la novel·la, no molt, perquè Jordi ho ha fet, no sé, perfectament, jo crec que no ho puc explicar. Sempre que em pregunten de què va la novel·la, és que mai s'explicar-ho, però Jordi ho ha clavat. Jo de la novel·la ja no diré res més. De Jordi Botella, és un honor que em presente pel que dic, per la relació que tenia amb mon pare, per la relació que m'agradaria mantindre a partir d'ara amb ell. Ell també té alguna experiència en això del camp de l'erotisme. Vull dir, que no dissimule. Poqueta. Vull dir, ell, el col·lectiu, ell, juntament amb altres escriptors, publicaren la novel·la La vida sexual de Fernando Pessoa, eròtica, i també el famós Archipiélago, que estàvem comentant. En el pròleg ja ens diu que és una metàfora eròtica, no? Era, la ignorància era molt atrevida. Jo és un llibre que reivindique, que jo vull que se reedite, i ara estàvem parlant Jordi i jo, a veure si manegem fils per a aquest llibre, que el considere preciós, que cada vegada que m'aboque a ell m'agrada més, doncs que això torna a eixir a la llum i el puguem presentar així, perquè això és un llibre impressionant. Està en castellà, jo actualment estic arreplegant tota la poesia publicada i inèdita de mon pare per a publicar-la en un llibre amb tot el que ell escrigui,
però jo sé que ell voldria que estiguera en valencià. I mon pare, la llengua per a ell era una cosa molt important. De fet, quan teníem nòvio, el primer que ens deia era parla valencià. Li donava igual la resta, però parla valencià. Aleshores, jo estic fent ara una faena de traducció de l'Arxipiélago. És difícil perquè està ple de metàfores, de jocs de paraules, i traduir-ho és difícil. I bé, això és la primera aproximació d'una traducció a un dels poemes. Vaig a llegir-lo, perquè vegeu l'erotisme. M'esgolaré en la nit, tentant les feridores arestes del vidre on habites, i protegit rere el vel del somni, escoltaré la remor de mar en calma, que exhala el teu cos, d'àmfora custodiada per peixos abissals. Sota els meus peus s'estendran ponts en els teus polsos, privant-me de nadar sobre les celles, torrents oceànics en cascades, des del nas fins al coll, i del profund vall del teu pit, meandres es dispersaran pel ventre, fins a arribar al delta, darrere d'un bosc preposicional, afluències, entre mars d'aigües verges. M'esgolaré en la nit, tentant les feridores arestes, frontereres, del vidre on habites, oh silvestre país de les meravelles. Però res teu m'emportaré, solament un bri de sal, en una alga arrelada als meus cabells, o pot ser alguna caragola brolla dels teus llavis sense sospirar. Vull dir, jo pensé que és un encant. Reivindic este llibre. Bé, parlava perquè és un llibre eròtic també. Bé, més coses. He dit que de la novel·la no parlaré perquè Jordi ha fet un anàlisi perfecte, jo no podria afegir res més. Sí que parlaré d'altres coses que ell no ha pogut dir perquè no coneix. Com sorgís la idea de fer una novel·la eròtica? Sempre que parle d'això he de citar necessàriament al poeta Ramon Guillem, que també guanya el Premi de Literatura Eròtica amb una novel·la exquisida que recomano moltíssim, i no és perquè anem a mitges ell i jo, A foc lent. M'agradaria llegir-vos un trosset, perquè també vull llegir el trosset d'una altra novel·la, perquè vegeu que l'erotisme se pot tractar des de molts punts de vista. Bé, Ramon Guillem i també Joan Olivares, amb les novel·les Dies de Verema i Pell de Pruna, foren una mica els instigadors de que nasquera Somiant amb Aleixa. Per això en la dedicatòria ells dos apareixen. Vull dir, moltes nits de converses, de vi, doncs parlarem un poc de novel·la eròtica, de què és això d'erotisme, què és pornografia... I bé, això ens despertà una miqueta el cuquet per llegir la nostra. Molta gent parla o diu que per escriure novel·la eròtica has de ser un expert i haver llegit molta literatura eròtica. Jo discrepe totalment d'aquesta opinió. Vull dir, per a mi, literatura al final només n'hi ha de dos tipus, bona o dolenta. El gènere, les taxonomies i les impossibles que es fan, crec que només és vàlid a nivell d'estudi. Al final fem literatura i el cognom doncs, és una altra cosa. Bé, d'adolescent sí que és de veres que hi hagué una novel·la que em marca molt, que és Les 120 jornades de Sodoma, del Marquès de Sade. Vull dir, a casa tenim una llibreria impressionant i bé, els pares ens deien que podíem agarrar qualsevol llibre excepte este. Sí. I clar. No m'has recomanat per un adolescent, però bueno. Ni per un madur, no? Que no es digui això, perquè bueno, al començament tira, però després... Jo crec que a casa tots, en algun moment de la nostra vida, hem tingut el Marquès de Sade en la tauleta de nit. Jo el vaig llegir i és que és fort, fort, fort. Però reconec que m'ha paregut més fort tornar-me a rellegir ara d'adult, és curiós. És un llibre que en l'edat que el vaig llegir, en 16-17 anys, d'alguna manera el trenca totalment totes les ports, tots els temors a tractar qualsevol cosa. Vull dir, de sobte el sostre ètic puja molt. Vull dir, ahir n'hi ha escenes impensables, que quasi que te costa trobar una que siga eròtica, totes te menegen molt el ventre... I bé, però d'alguna manera és important perquè trencar tots els tabús i que jo a l'hora de fer la meva novel·la eròtica no tinguera por, no em tallara. Bé, aquestes són els meus referents en literatura eròtica, realment vegeu que són pocs,
Jo el que sí que sóc és una gran lectora, però de qualsevol gènere. Jo només vull tindre en les mans literatura bona i em dona igual si és policiaca, eròtica o del que siga. Vaig a llegir-vos, per a trencar una miqueta el gel, un fragment de Foc lent, perquè vegeu com se pot tractar la literatura eròtica des de punt de vista, en aquest cas, molt, molt, molt poètic. I després llegirem un fragment de Pell de pruna, perquè veieu que són dos polos totalment oposats, però que és vàlid i que és literatura bona igualment. Comença. Ah, imagina, tancant els ulls de pura delícia, assaborint-ne cada sensació, mentre en la llengua et llepes els llavis, perduda meua. Però jo ja t'he descordat un botó de la camisa i et refregue la palleta pels pits i els mugrons s'han posat tan durs com el marbre, tan fred i càlid alhora sense el bufarell en les mamelles, que et provoca un espasme que t'incendia els ulls, tan incontrolat que em deixes un rastre d'ungles en la cama. Però és quan en la palleta t'acarona la cara interior de les cuixes que el desig es converteix en un pes insuportable. I quan l'acosti a la seda de les bragues ja no hi ha cap força que puga aturar-te. No fa falta que et diga res, perquè alces una mica el cul i te les deixes caure una mica més avall dels genolls. El teu cony em demana amabilitat a la palleta i jo començo a refregar-te-la per fora per acaronar-te només la superfície, perquè vull veure't suplicar el plaer. Per això, mentre el cony comença a fondre's, ansiós per assaborir i engolir-se tot allò que a tir se li posa, com una rosa carnívora, aprofita i acota el cap entre les teues cames i, tot acoblant-m'hi, et llanci un bufit indolent, inofensiu en aparença, que s'esbara cap amunt per les parets xopes i tremoloses i sents un remolí de plaer que et forada, que et traspassa. És aleshores que dirigeix la punta de la palleta al clítoris per envoltar-lo en un anell precís. Només uns pocs tocs i, de sobte, comences a fer petits salts intempestius. Ja sense fre, a males penes pots dissimular l'orgasme en un crit ofegat. Vull dir, és poesia pura. Este llibre és un encant. I després vaig a llegir-vos, a veure si l'he dut, un fragment de... no sé si l'he dut. Sí, de Pell de pruna, de Joan Olivares, perquè vegeu una altra manera de fer literatura, però literatura eròtica, però que al final és literatura majúscules. És un altre to totalment diferent. Ara et toca a tu, em va dir ella, i de seguida em va explicar de què anava l'invent i que una amiga li havia dit que l'efecte era millor si la dona també se'n ficava un dins de la figa, a banda del que l'home s'havia d'enganxar en la soqueta. Em va dir com funcionava i es va escamallar sobre el sofà, alhora que s'alçava la falda de seda per damunt dels malucs i se'm mostrava impúdica en tota la seua nuesa. M'hi vaig aplicar com un bon alumne, vaig encendre l'interruptor. Va començar el bronzell de l'anell i li vaig destacar fins al fons de la cova, xopa. Mentrestant, la verga se m'havia començat a encabritar. Potser encara no al 100%, però déu-n'hi-do, que diuen a la part alta del nostre mapa furtiu. Efrigènia es va incorporar de seguida i se'm va quedar mirant. Mmm, quin gustet, va dir-me tot arropint els ulls. I a tu també t'agrada, bandido meu, i va fer gir en veure que la Titó l'havia pres disposició de batalla. I sense més carantoines m'espentà sobre el sofà i se m'escamallà damunt disposada a cavalcar-me com amazona espernegada. Als dos minuts ella començava a gemegar i jo ja notava que el pal major no resistia. Vaig mirar de concentrar-me en les vibracions, vaig provar de mossegar-li les mamelles, de ficar-li dos dits per la boca i un altre pel cul, però era inútil. Els meus dos cabiscols, el de dalt i el de baix, semblava que s'havien confabulat amb la derrota i no hi havia manera de capgirar-los. Abans que la tempesta de Figènia descarregara en tamborinada la seva fúria amazònica, la fermesa del míser rossí que cavalcava s'havia ensarronat en la més puta de les misèries. No pot ser, carinyo, has d'aguantar una miqueta més, només una miqueta, per favor, per l'amor de Déu. I jo que hauria volgut, però és que no hi havia manera. Llavors ella em saltà de damunt, s'assegué al sofà i em va agafar per les orelles i m'estacà el cap entre les cames i va dir, xupla, desgraciat. I m'hi vaig aplicar a la mamada sense la més mínima rancúnia per l'ofensa. Ans al contrari, m'havia agradat i tot, que em diguera desgraciat i més encara. Això em proporcionava una falera xupladora tremenda. Tan bèstia que vaig començar a pipar, a absorbir, a mamar, i en un descans que em vaig prendre-li vaig dir que ella sí que era desgraciada, una mala puta roïn i una furga sotanes. I llavors ella m'esclafà el cap contra la seua figa i em digué, cabró i fi de puta, llepa'm bé que ni llepa'm saps, moniato.
i jo ja no sabia com es podia xuplar més fort sense ofegar-me, i li mossegava el gallet, els replets, les molles i les tabelles en les puntes de les dents, i aspirava amb tota la meva força, i libava i absorbia i em venien arcades, però em refeia de seguida. I tornava a xuplar i a mamar i me'n passava tot el que eixia, no em deixava una gota de res, m'ho engolia tot, tot, tot. Bien. Vull dir, és totalment diferent, però bé, els dos són literatura eròtica fantàstica, recomano molt els dos llibres i bé, vaig a continuar parlant una miqueta de Somiata Maleixa. Bé, ja dic que jo això de subgènere no m'agrada dir això de que la literatura eròtica és subgènere. Sempre és una pregunta que fan, creus que la literatura erètica és un subgènere? En absolut, no deixa de ser literatura, majúscules, com ja he dit, només concep dos tipus de literatura, la bona i la dolenta, perquè en cap cas parlem de subescriptors, si parlem de subliteratura potser hauríem de parlar de subescriptors i jo crec que no és el cas. Bé, la pregunta del milió, com s'escriu una novel·la a quatre mans? No? Bueno, Jordi sí que tiene la experiencia, ¿no? Igual. Lo que pasa es que, con, bueno, la experiencia que va a ser en follant amb ton pare, pues sí que cadascú escriu un poema. Lo que pasa es que mai van dir quin era de qui. Clar, però bueno, també sé... Però, pues, mira, però a l'hora de l'escriptura i de planificar els textos, diguem-ne que hi havia una autonomia. Això en prosa més complicat, jo no, en prosa no ho he fet mai, perquè quan vam participar en la vida sexual de Fernando Pessoa, cadascú era un heterònim, i en heterònims cadascú era l'heterònim que li corresponia a Fernando Pessoa. En el teu text ho veig complicat, però t'ho pregunto, i de puta millor, com s'ho heu fet? Sí. Perquè poesia sí que separava més poemes, encara que després no han dit qui era de qui. Clar. Un dels nostres objectius era que en cap cas es notara que hi havia dos mans, no? Dos mans o quatre, segons escrigués en bolígraf o en ordinador, que no es notara en cap cas. Aleshores, això al principi és difícil perquè tens dos escriptors, dos estils i de repente això ha de quallar, no? I que només s'observa un estil únic. Sí que n'hi havia una sèrie de qualitats o virtuts o el que siga que ens feu la tasca més fàcil. En primer lloc, Francesc Mompó i jo en l'època que ho fèrem érem parella, el que ens donava molta complicitat per a tractar temes. El tema eròtic que pot resultar una mica violent si te poses a escriure una altra persona, doncs que bueno, és la teva parella. Aleshores, la complicitat per una part. Després, compartir temps i espai també ens donava molta facilitat per a escriure. No és igual que jo em posi a fer una novel·la eròtica, per exemple, en Jordi Botella, i de sobte se me'n vaig anar acudint coses i estigui tot el dia en el correu, se m'ha acudit això, però se queda parat fins que ve la resposta, o per telèfon, vull dir, ahir està en cara a cara sempre, quan teníem una idea, mos ho comentàvem tranquil·lament i no hi havia cap problema. Clar, també com érem parella i hi havia molta complicitat entre nosaltres, no hi havia aquest temor a ferir l'orgull de l'escriptor. L'escriptor sol ser una persona orgullosa, no? Està pujat un poc en un pedestal, però nosaltres no teníem por de ferir a l'altre, érem totalment sincers, si algú no ens agradava ens ho dèiem i crec que és un dels punts que feu que la novel·la poguera créixer. I finalment jo crec que el compromís que Francesc i jo tenim per la literatura, hi ha molts escriptors que el que els preocupa és simplement contar històries. Bé, això està molt bé, si vols entretindre simplement, però la literatura és un art. Per a mi literatura és crear bellesa amb el llenguatge, sobretot. Sé que s'han de contar coses, però sobretot creant bellesa en el llenguatge. Aleshores Francesc i jo som d'estos escriptors, valorem tant el què com el com. Aleshores, això doncs, també ens facilita molt les coses. Bé, una vegada dit això, com ens posarem a escriure la novel·la? La idea de fer aquesta novel·la amb aquesta temàtica nasqué una mica de mi, però això no té més misteri, perquè de vegades ve un amic i te proposa «Podries fer una novel·la d'això?» i no per això ja ha fet la meitat de la novel·la, ni molt menys. A mi el tema dels somnis m'interessava molt, i jo tenia una, no sé, una espècie de joguina, em pareixia que quan un dia havia somiat en alguna persona que feia anys que no veia, ja sabeu que el subconscient és molt punyeter de vegades, te despertaves pel matí i deies, ai, jo per què somiat en aquesta persona? I de sobte tot el dia pensaves en la persona. Aleshores m'agradava jugar una mica a pensar que aquesta persona, doncs, aquest dia
Esa nit, més bé, també havia somiat en mi, d'alguna manera que s'havien creuat els somnis. Aleshores vaig pensar que això era algo simpàtic per a tractar en una novel·la. I en una novel·la eròtica, doncs, els somnis donen moltíssim joc per a descriure pues, escenes que igual en la vida real no són tan fàcils que passen. Jo no dic que no, però no és tan fàcil. Aleshores, bé, ahí tenia un tema. Després em vingué com de sobte el nom del personatge, Aleixa, que molts diuen Alexia. No sé, mos ha passat en moltíssimes presentacions que la gent diu Alexia. Doncs Aleixa, no sé per què em vingué, jo no sé si és per influència de l'Aleix d'Enric Valor, però Aleixa, el personatge, ja tenia el nom del personatge, sabia que volia parlar això dels somnis creuats, com eren, tenia Aleixa, tenia el tema dels somnis, em vingué el títol també. No tenia res, però ja tenia el títol de la novel·la, el personatge i la temàtica. Bé, només amb això em vaig posar a escriure dos o tres paginetes, que ni tan sols són les del principi, i un dia que vingué Francesc del treball li vaig dir, mira, he escrit això. Ho llegí, li agradà, i li vaig dir, vols que ho fem a mitges? Perquè Francesc Mompó també és un amant dels somnis, de Freud. En totes les seves novel·les el tema del somni apareix com vaticini dels fets o per explicar un poc la psicologia dels personatges i s'engresca en seguida. I aleshores ens posarem a escriure la novel·la. Ens pilla un estiu pel mig, un estiu de dos mesos dona per a molt, i bé, en menys d'un any havíem bastit la novel·la. Bé, però com farem la novel·la? Bé, jo no sóc una escriptora d'escriure més de dues pàgines al dia, diria. Tres ja és molt. I Francesc tampoc. Aleshores, el que fèiem era, igual deien, què els sembla si en este capítol tractem esta escena eròtica i que al personatge li passa això? Però ja està, molt, molt lleuger. I se seia uno davant l'ordinador i es posava a escriure. Quan es cansava, al cap d'un paràgraf o una pàgina o dues línies, el que fora, doncs alçava i si a l'altre li veia, se seia i continuava. Sense cap pla establert, anàvem un poc doncs, a veure què eixia en la història. No? L'escriptor sempre conta que de vegades els personatges acaben fent el que volen. I és cert, quan no ho tens planificat en fitxes, això que fan alguns escriptors, doncs els personatges acaben fent de les seues i la novel·la se te'n va per camins que tu no volies. I Francesc i jo érem un poc d'improvisar, perquè pensem que d'aquesta manera tu passes millor, no? No saps per on pot acabar la història i anàvem improvisant. Com era eròtica, doncs jugàvem una mica a veure si podíem erotitzar a l'altre, perquè clar, això ens donaria pistes de si això funcionaria, perquè no ens enganyem, literatura eròtica al final l'objectiu és manejar el cos del lector. Pots escriure-la molt bonica, el que vulguis, però al final jo crec que l'objectiu és fer moure el cos, excitar, etc. Bé, i així fou una mica com funcionava. Anàvem entrenant-nos un poc en la història. Al principi costava una mica i sí que és de veres que arribarem a seure junts davant la taula els dos, perquè sí que veiem que hi havia dos estils que eren diferents. I parlàrem i doncs, dues vegades ens asseguirem junts i modificarem coses que tenien i parlàrem de com havia de ser. Francesc Mompó ja tenia una carrera ja bastant consolidada, és de veres que jo començava, jo havia escrit un parell de novel·les infantils, narrativa, però realment jo començava amb moltes ganes, però tenia un poc l'experiència i amb una sèrie de consells i tal anarem acoplant-nos. Jo recordo en una entrevista que en directe, en la ràdio, em preguntaren I què haveu aportat cadascú en la novel·la? I ostres, i de sobte has de contestar el que siga perquè no hi hagi un silenci. I vaig contestar el primer que em vingué al cap, però jo crec que al final sí que resumís una mica. Jo crec que Francesc en aquesta novel·la aporta l'experiència i jo el frescor. I la barreja ha sigut jo crec que fantàstica. Crec que és impossible dir on comença un, on acaba l'altre. No hem fet, tu agarres els capítols parells i els impareix, tu els personatges femenins i jo masculins, no, els dos a una, jo crec que només n'hi ha un estil. De fet, alguns amics han volgut intentar identificar-nos i dir ahir està, ahir jo veig la veu de Mercè o ahir veig la de Francesc i moltes vegades s'han enganyat, però és que ni nosaltres mateixos som capaços de dir-ho, perquè jo recordo en alguna conversa amb Francesc que li deia, doncs recordo este paràgraf que vaig escriure jo i ell em deia, que va, si el vaig escriure jo. Vull dir que ni nosaltres mateixos
serien capaços ja de destriar. I de fet hem passat i repassat tantes vegades els dos per les mateixes pàgines, perquè clar, fer una novel·la no és l'escrius i ja està, és passar, repassar i tornes a passar i mil vegades, i aleshores ja no sabem on començar un ni començar l'altre. Bé, objectius d'esta novel·la. Volíem fer una novel·la eròtica sense límits. Vull dir, no volíem agarrar-nos-la en paper de fumar, ni ser tan poètics i tan subtils que el lector no sabera si em posa calent o no em posa calent. O que fora d'aquestes tan barroeres que només són hortalisses el que ixen i està disfressat d'humor perquè em fa vergonya dir-ho seriosament. No, esta novel·la realment és una novel·la seriosa. Si no fora eròtica jo crec que seria una novel·la psicològica, perquè sí que observem un poc el viàtic del personatge. I volíem fer això, una novel·la eròtica sense límits. Per què? Per dignificar el gènere, que d'alguna manera és un gènere que es veu menys tingut. Estem en un moment que jo, per la situació social que tenim, doncs que aquest gènere podria proliferar moltíssim, però no és així. De fet, als Països Catalans queda el Premi de Literatura Eròtica La Vall d'Albaida. No n'hi ha més, no només als Països Catalans, sinó a tot l'estat espanyol. No queda un altre Premi de Literatura Eròtica. Així, la col·lecció en Cossetània han obert una col·lecció per a novel·les eròtiques i ja no n'hi ha res més. Aleshores, és un gènere que d'alguna manera les editorials no travessen per ell, i gràcies que encara queda el premi, perquè sé per algunes veus que volen intentar carregar-se el premi. De fet, ja està minvant la quantia econòmica del premi i el que queda és que vaig a desaparèixer. No. Ara ha eixit una novel·la que està molt de moda, Les 50 ombres d'en Grey, la trilogia està d'esta dona americana, crec que és, un totxo de 1000 pàgines, 3 llibres... bé, és un best-seller de literatura eròtica, no? Això està molt bé. El que passa, clar, tacar és aquest llibre i a mi me deserotitza una prosa totalment, no sé, asèptica, vulgar, i està tenint moltíssim èxit. Ara les dones estan orgulloses de dir que jo és que m'estic llegint les 50 ombres d'en Grey, i fotre, al País Valencià o als Països Catalans tenim literatura eròtica molt més bona, literatura en majúscules, i deixa, no es parla, està amagada i... Hi ha coses meravelloses i tot el món llegint-se les 50 ombres d'en Grey. Bueno. Més coses, els objectius ja he dit, fer una novel·la eròtica sense límits, també parlar de la unificació de l'estil, i bé, un altre objectiu era divertir-nos. D'alguna manera l'escriptor escriu perquè li agrada, però jo crec que és un dolç patiment l'escriptura, vull dir, estar soles, tu en la teua història en el cap, t'allunyes de tot el món perquè tu estàs en la teua història, ningú el comprèn, eres un raro, quan venen les visites a casa i tu no eixes de l'habitació, eres un maleducat, però és que tu estàs escrivint i la gent no ho entén. Aleshores, jo crec que és, l'escriptura és, no sé, la nostra dolça condemna, però nosaltres som feliços així. I bé, Francesc i jo en aquesta novel·la, doncs un dels objectius era divertir-nos per descomptat, perquè si no l'haguerem fet. No vaig a parlar de què va la novel·la, perquè ja ho ha dit Jordi perfectament, dir simplement que no van voler fer una novel·la tipus col·lecció de cromos, com passa molt en la literatura eròtica, que és acumular escenes eròtiques perquè sí, i amb l'excusa d'un fil conductor molt lleu, que no, en poca estructura. Nosaltres hem volgut donar-li una estructura complexa a la novel·la. De fet, està bastida sobre tres eixos, el que és els records que té el personatge, els somnis i la realitat, evidentment. Aleshores, són tres eixos que se trenen en la novel·la de tal manera que el lector ha d'estar atent per a saber el personatge on es troba, si en el somni, en la realitat, està recordant. Recordo una anècdota, els de Bromera, el corrector de Bromera, quan ens torna a les galerades corregides, en un dels capítols posava: cura, que ahir el personatge va en taló alt i fa dues pàgines anava en taló baix. I clar, no se n'havia adonat que nosaltres donàvem algunes pistes per a que vegeres que en moments està en la realitat i en altres està en el somni. Vull dir, de Bromera, doncs anava molt ràpid, es veu que paguen per pàgina i anava molt ràpid. També volíem que el personatge principal realment és una novel·la d'un personatge, d'Aleixa, però que fora un personatge redó, no de plàstic. Tampoc volíem que fos
una dona rosa, escultural, dos blaus en unes mamelles impressionants. No, volíem que fos una dona real, que qualsevol dona poguera identificar-se amb ella. I bé, sí que intentem que hi hagi tot un viàtic del personatge, un tractament psicològic ampli del personatge. Jo crec que el que deia abans, que si no fos una novel·la eròtica, seria psicològica. Per a no perdre l'objectiu de la novel·la eròtica, que ja sabem que és manejar el cos del lector, sí que vam voler que hi haguera varietat, perquè clar, al final el sexe no deixa de ser sempre el mateix, no? Pardals que picotegen les figues, no? Aleshores, intentarem que en cada capítol, no sé si n'hi ha 11 o 12 capítols, hi haguera varietat, cada capítol tractar una escena diferent. Doncs una parella, un trio, una orgia, etc. Vull dir que hi haguera de tot perquè tot el món estiguera content i a tot el món li poguera agradar, que hi haguera varietat, divertida. I un aspecte que ha destacat moltíssim la crítica, i jo crec que tota la gent en això no han rebut cap crítica negativa, sí que han rebut crítica negativa a lo millor per dir ai, és que és massa pornogràfica, o altres, doncs tampoc és per tant, gent que mos ha dit és que estàs pensada sobretot per a les fantasies sexuals dels homes, dones que ens han dit ai, per fi una novel·la que té en compte el que la dona vol. Aleshores, bé, en aquest sentit hem rebut, no sé, opinions de tot tipus, però una cosa que tot el món pensa en el mateix és en el treball del llenguatge. Totes les crítiques han destacat la cura del llenguatge, el lèxic utilitzat, els jocs de paraules, les metàfores, la poètica de la prosa, vull dir, en això tot el món està d'acord, i jo també, evidentment, si no. De fet, recordo la nit del lliurament del premi, quan estaven totes les televisions i les ràdios i mos feren la primera entrevista, estaven jo, Francesc, i el president del jurat. I quan feren la primera pregunta, ai, la novel·la no sé què, i agarra el micròfon el president del jurat, i ho diu, mare de Déu, esteu a veure què diu. I feu, ho tinc apuntat perquè m'agrada molt llegir-ho. Somiant amb Aleix és una obra exquisida, sorprenent, fins ahir tot bé, se queda parat, un silenci en tensió, i tot decidí diu, pornogràfica, on abunden les escenes explícites amb gran luxe de detalls, mitjançant un vocabulari i un ús de la llengua impecables. Clar, allò de pornogràfica en el moment estava, ostres, això és bo, és dolent, ho ha dit pejorativament, ens fa màrqueting, no sabies molt bé si això era, jo què sé, però és que al final això d'erotisme i pornografia, quina diferència n'hi ha? En el cine pareix que tot el món ho tenim clar, no? L'erotisme és quan no se veu així molt i pornografia és quan van a saco, no? Però i en novel·la? Jo això en novel·la, jo el límit no sé on està, no? Jo sempre dic que al final l'erotisme i pornografia és com si tinguérem una línia, en una banda tenim l'erotisme, en l'altra la pornografia, i que cadascú situa la creueta on vol. Depèn molt de, jo què sé, de la societat en la que vivim, dels prejudicis que tinguem, del que en considerem ser o no, i depèn de moltíssimes coses. De fet, una persona un dia pot agradar-li una cosa i potser al cap de 4 hores veure un pornogràfic o ser o el que siga. Vull dir, no, tampoc té molt de sentit dir pornogràfica, eròtica. Nosaltres això sí que hem volgut fer una novel·la, això en tot l'ús de detalls, les escenes són totalment explícites, i bé, llegiré un fragment. Havia triat un super subtil perquè em feia vergonya, no sé per què, perquè he llegit escenes molt fortes en tot allò. Però jo dic, com és a casa, no que sé, qui pot vindre, que vergonya, mare. I vaig a canviar d'opinió, anava a llegir una molt suau, però vaig a llegir una més forta. Vale, vale. Que és que em pixorro. És que algun pixorro per allà, no? Pues, la paraula m'ha fet molta gràcia perquè el que dius de pixorro nosaltres també ens ho plantejàvem, perquè clar, jo soc d'Alcoi i Francesc era de l'olleria en la Vall d'Albaida, que també s'utilitza molt pixorro amb les dues excepcions que tu has dit. Aleshores, nosaltres també volíem reivindicar aquesta paraula que, ostres, si no, com li dius al membre viril? Doncs pixorro, si és que no té un altre nom. Aleshores, nosaltres volíem utilitzar-la no per a que quedara grotesca en la novel·la, sinó per a reivindicar aquesta paraula i fer-la més quotidiana. La Vall de Diamor. Sí, tot així. I va l'hòstia. Vale, jo crec que com estem així envoltats de professors, llegiré l'escena d'Aleix amb un alumne seu. Bueno, anem allà. Aleix es ruboritza,
Aquell pipioli la feia sentir tesa, la mirava fixament amb un somriure encisador. Li semblava molt atractiu. Quan es girà per sortir del bany, notà la mà del jove prement-li la cintura. Com seria enrotllar-se amb un xic quasi 10 anys més jove? Era una bogeria. Feu un moviment amb el cap per marcar-li la negativa de l'acció que havia iniciat. Serví de poc perquè aquella doni se li llançà a sobre i la besà. No gosà resistir-se gens ni miqueta. Sabia que allò no estava bé, i més ara que havia estrenat aquella nova faena. D'una revolada s'endinsaren en aquella cambreta de 2 metres quadrats escassos i se separaren de la resta del món tancant-se enforrellat. Les besades no cessaven en aquella dansa apressada de botons descordats i de cremalleres abaixades. Enric l'agafà suaument pel coll i la premé contra la paret. La besava amb desesperació mentre li refregava el membre per la pelvis. Aleixa havia delegat la seva funció de professora en Enric. Li obrí completament la camisa de tons blavencs i comença a toquetejar-li les mamelles per damunt dels sostenidors. Se sentia completament dominada pel seu alumne. La boca d'Enric s'acomiadà dels llavis d'Aleixa per buscar-ne uns altres de més íntims. La llengua anà dibuixant-li un caminet de saliva des del coll fins al melic, on es deturà uns segons per mirar-li l'arracada. Li agradà aquell detall. La feia més propera al seu rol que al dels professors carques del centre. Lentament anà baixant-li els pantalons fins que arribaren a l'altura dels genolls, fet que dificultava els moviments d'Aleixa. Fent esforços per frenar els seus impulsos juvenívols, inicià un ritual de besades a la zona del ventre i dels malucs. Les mans, que fins ara caronaven la cintura de l'Eixa, passaren a explorar indrets més ocults. Amb el dit polze, li acaricià el cony per damunt de les bragues slip que encara li amagaven la nuesa. La llengua acompanyà els dits i recorregué la clivella que es marcava en aquella peça de roba interior. L'Eixa es mossegava els llavis per no cridar. Enric notava que la tela de les braguetes anava banyant-se i això l'omplia de satisfacció. Aleixa agraï que li les abaixara i més encara que començara a llepar-li la figa. En un acte quasi reflex li agafà el cap i li premé fortament contra ella i ell hi posava tota la cura del món per donar-li plaer, però arribà un punt que sentia que la polla li rebentaria si no se la follava. Amb unes sarpades es llevà els pantalons i els calçotets i acabà de despullar Aleixa de cintura cap avall. L'agafà en sopols per les natges i la tornà a recolzar contra la paret. Equilibrà el pes de l'Eixa i apressadament s'agafà el membre i la cara a l'entrada del cony. L'amarrà fortament amb els dos braços i la penetrà bruscament. Enric no pogué evitar deixar anar un gemec pel gust de l'embestida. L'Eixa, més conscient que no passei de l'inconvenient d'aquell comportament, li tapà la boca i a cau d'orella el convidà a seguir follant-se-la. Enric l'alçava i s'inicia uns centímetres de dins d'ella per a després, amb la força dels braços, deixar que s'esgolara sobre ella el pixorro. Era un xic fort. Més d'una vegada havia somiat al llarg de l'adolescència que es follava alguna de les professores més joves que havia tingut. I més d'una vegada s'havia despertat amb els llençols banyats pel realisme del somni. I ara la tenia allí, amb els bíceps tibats per l'esforç que estava fent i els dits que s'estacaven en el cul d'ella en forma de garra. Cada nova embestida feia que el cos de l'Eixa reaccionara i es tirara cap arrere i es colpejara contra la paret. Allò remarcava la virilitat de l'alumne, que renovava forces i continuava les embranzides. Tanmateix, la cosa no donà per a molt. Els braços començaren a cansar-se-li i ja no l'elevava prou per a continuar aquell joc. L'Eixa ho notà i, avançant-se a la solcida dels cossos, li xiuetjà a l'orella que la baixara. L'obedient alumne li la tragué i feu que relliscara fins que es queda dreta. L'Eixa es regalà uns segons mirant aquell penis inflat, urc de jovenesa, com un tòtem al que calia orar. I no s'estingué, s'agenollà davant d'ell i goludament començà a fer-lo desaparèixer en la boca. Mentrestant, amb una mà li acaronava els collons que se li havien arrecerat a la soqueta del pixorro. Pronte començà a sentir que l'alenada de l'alumne anava pareixent-se més al panteix que no als batecs de la respiració. Aleshores el tragué de la boca i li digué que s'asseguera a la tassa. Obeí i quedà amb el membre brandant a l'espera que aquell vendaval de professora se l'encastara. L'eixancarrà damunt d'ell i mossegant-li els llavis anà travessant-se amb aquella espasa. Sabia que el jove estava pres per alliberar-se i sabia també que Cronos no era company d'ells en aquella ocasió. Així que començà a fer que els malucs desfermaren la dansa final. Es mogué cada vegada amb més ritme, mentre li pessigava els mugrons. L'alumne no pogué continuar més aquell joc i tancar els ulls com a últim senyal que l'esperit se li anava pel piu. Amb un hàbil moviment, la professora es desenganxà i s'hi tornà a genollar, just a temps perquè tota la glopada de llet trobara d'altres llavis. L'Eixa se l'empensà i després, en la punta de la llengua, replegà una goteta fugissera.
somrigué i s'estirà. La posa li havia entumit els músculs. Alicia somrigué i s'estirà. La migdiada havia estat llarga i la posa li havia entumit els músculs. Bé, això és un exemple una mica del to que té el llibre. I bé, jo crec que ja està. Si teniu alguna pregunta que vulgueu fer a qualsevol dels tres de la taula, doncs jo estaré encantada de contestar. I si voleu després comprar el llibre perquè a mi em quede menys per a fer-me el xalet, doncs jo us firmaré amb molt de gust. I dic que després es servirà una copeta de cava perquè l'ocasió ho mereix. Ara tots hem acabat el cava. Que collonis, no? No voleu fer cap pregunta? Vaja. Bueno, pues, si no hi ha cap pregunta, Jordi i Mercè, moltes gràcies per dir-vos que el Centre Ovidi Mallorca està obert perquè podeu presentar els vostres llibres com vulgueu, que està a la vostra disposició, i a tots vosaltres donar-vos les gràcies, dir-vos que esperem que tingueu bons, feliços somnis somiant amb la gent. Moltes gràcies. Bona nit.